estem aquí per dues coses. Primer, per dir que la LER no es tancarà. La LER no hi ha cap raó per tancar-la. No hi ha raons econòmiques, no hi ha raons objectives de treball. Si hi ha raons objectives de treball, per això estan els expedients temporals d'ocupació i només hi ha una raó, que aquesta multinacional, com ha fet a Cervera, aquí també vol externalitzar en un altre país la producció per guanyar més diners. Però no perquè aquí la producció que fa no sigui rentable, sinó senzillament perquè volen guanyar més diners. Però la mobilització de les comarques de l'Ebre d'avui va més enllà. Volem un pla integral del govern de la Generalitat, del govern de l'Estat, per reindustrialitzar les comarques de l'Ebre. Volem un pla per les infraestructures. Volem un pla perquè els polígons industrials tinguin aigua i tinguin llum. És curiós. El polígon industrial més important que hi ha a les Terres de l'Ebre està aturat perquè no hi ha aigua i no hi ha llum, com si a l'Ebre no tinguéssim aigua, com si a l'Ebre no tinguéssim nuclears. Nosaltres som matrimoni i a més tenim jo una germana i ell un germà que també estan casats junts i som dos matrimonis de la mateixa família. La veritat és que el tancament tan rotund com us han dit no ens ho esperàvem. Esperaves que hi hagués una quantitat de gent que s'anés a fora, però no esperàvem trobar-nos, després d'haver perdut durant un any tants de diners, trobar-nos en aquesta situació com us està esperant que ens trobarem. O sigui, el futur que n'hi ha aquí és molt greu per a tot el Baix Ebre. I el Baix Ebre diràs que està abandonat de la mà de Déu. Nosaltres demanem faena. Si l'EAR no em pot portar, doncs que no me'n porti l'EAR, però que es fiquin els ajuntaments, que es fiqui el govern, que ajudin a les empreses que siguen i la feina que sigui, que ens porten la feina que sigui. I nosaltres el que volem és treballar. En aquests moments només hem tingut una reunió amb l'empresa, però des del primer moment el que estem dient la UGT és que això és una deslocalització. L'empresa no s'ha preocupat durant 6 anys en buscar productes alternatius i han deixat que a poc l'empresa tanqui. Nosaltres continuem demanant que vingui un producte alternatiu, no volem encara parlar d'indemnitzacions i fins a l'últim dia estarem demanant que vingui producció a la planta, més que res per l'impacte que té al territori. Demanem a l'empresa que volem faena, que no volem que tanque, volem que no s'enduguen el producte a Hongria, que li siguen aquí i volem treballar, que és el que volem tothom, perquè les Terres de l'Ebre, com està veient, s'estan morint. Molt malament. Molt malament perquè allí vam entrar, la majoria sent xiquetes, i ara allí ens han fet dones, ens hem casat la majoria allí dins, i que hem conegut l'home allí dins, i ha sigut, vam viure una temporada molt bona, molt familiar, però ara és un drama perquè hi ha molts de matrimonis, hi ha molta gent de tota la comarca que ens afecta a tothom, Estic molt nerviosa, xiquets, estic molt nerviosa. Tots sabem el cop dur que representa pel Baix Ebre el tancament d'aquesta empresa. El tancament d'aquesta empresa no només pels 520 treballadors, sinó per l'impacte a l'atur que té amb el voltant de la pròpia empresa. Calculem que al voltant d'entre el 5 i el 10% d'increment de l'atur serà el que tindran aquestes terres amb el tancament d'aquesta empresa. És l'expressió d'una manca de compromís dels poders públics amb la industrialització i l'equilibri territorial i és la mostra de la manca de responsabilitat de determinats sectors empresarials amb les persones i l'entorn territorial. Però gràcies als milers i milers de treballadors, treballadores, fins i tot empresaris, comerciants, que avui ens han acompanyat a aquesta manifestació. Aquesta manifestació és l'expressió de les Terres de l'Ebre de que no ens deixarem prendre la cartera. Escolteu, estem farts de promeses, estem farts que els polítics es fotin la culpa els uns als altres. El que passa aquí no és ni d'aquest govern, ni de l'anterior, és d'un abandonament històric que s'ha de corregir,